L'espai d'emmagatzematge de Zotero, en la seva versió gratuïta, és de 300 megas. Això pot arribar a ser insuficient si teniu molts arxius en PDF. Per ampliar l'espai sense haver de pagar la versió Premium, podeu emmagatzemar els vostres arxius en un servidor extern com ara Dropbox, OneDrive o Google Drive i enllaçar-los des de Zotero de manera que el pes d'aquests arxius no restin espai al vostre gestor de referències. Primer de tot, heu de tenir el vostre servidor extern instal·lat en el vostre ordinador per poder fer la sincronització. Aquest vídeo el farem amb l'exemple de Google Drive, que es descarrega des de la rodeta de configuració. A la nostra unitat crearem una carpeta on deixarem els arxius PDF que anem capturant a la nostra recerca. Nosaltres li hem posat el nom de Zotero, però podeu fer servir el nom que vulgueu. Paral·lelament, hem d'instal·lar un plugin a Zotero anomenat Zotfile. Aquest programa ens permetrà sincronitzar automàticament el nostre Drive amb Zotero. Per habilitar-ho hem d'anar a Eines, Complements. Des d'aquí a la rodeta i anar a instal·lar-lo. Anem a les descàrregues, seleccionem l'arxiu que hem descarregat anteriorment i l'instal·lem dintre de Zotero. Ja el tenim. Un cop instal·lat, hem d'anar a la pestanya Preferències de Zotero i desmarcar aquestes dues caselles de sincronització d'arxius. Després hem d'anar a la pestanya de Preferències avançades, Arxius i carpetes, i configurar la carpeta que desitgem com a directori base d'emmagatzematge, és a dir, la que hem creat al nostre Drive. Per últim, hem de configurar la carpeta des d'on Zotfile enllaci els arxius, que lògicament serà la mateixa carpeta que en el pas anterior. A partir d'aquest moment, quan fem una importació d'arxius des de qualsevol base de dades, els arxius es deixaran al nostre Drive i des d'aquí quedaran enllaçats a la seva referència a Zotero sense ocupar espai. Anem a fer una prova, .met. Com veieu, la referència s'ha importat, també l'arxiu PDF, i si obrim aquesta pestanya, veurem que la icona del PDF porta un símbol que està enllaçat. Això significa que no ocupa espai a Zotero, sinó que el PDF es troba a dintre de la nostra unitat de Drive, carpeta Zotero.